L'any 2022 se compliran 100 anys del naixement del poeta reusenc Gabriel Ferrater i Soler. Per aquesta raó, i avançant-nos a les celebracions que se li faran, la professora Rosa Mateu, que és la que imparteix les classes del taller en veu alta del Centre de Lectura, va decidir, juntament amb la Fina Masdeu, dedicar aquest curs a la lectura de fragments escollits de la seva obra. Gabriel Ferrater va tocar tots els gèneres literaris, però on es va destacar va ser el primer poeta modern de la literatura catalana de la postguerra. És de la generació dels 50. A més, també és traductor i lingüista català. I el seu llibre més important és Les dones i els dies. Aquest volum comprèn 3 llibres de poesia. El primer, Danuques pueris. El segon, Menja't una cama. El tercer, Teoria dels cossos. Una de les coses més importants d'ell és l'observació i una altra és l'erotisme. I ara, des de la secció de Ciències Socials, Polítiques i Econòmiques, us proposem que us deixeu seduir per aquests textos seus, que ens aproparan a la personalitat i del saber fer de Gabriel Ferrater. Reus, 1922-1937. Gabriel Ferrater va néixer el 20 de maig del 22 a Reus, on el seu avi havia fundat una empresa d'exportació de vi que va prosperar molt gràcies a la guerra del 14 al 18. El pare i els oncles de Ferrater van continuar el negoci, però encara que l'empresa no hagués periclitat en els anys de l'altra Gran Guerra, que no es va pas girar de cara, sinó d'esquena als comerciants espanyols. És segur que Ferrater no s'hi hauria pas arrenglerat. L'hàbit de no menjar el pa que es dona el va adquirir Ferrater molt aviat. Potser pel simple fet que no va anar a cap col·legi fins que tenia 10 anys. El seu pare tenia idees pedagògiques, però més aviat negatives, fetes de repugnància pels col·legis que ell recordava de la seva infància. Quan Ferrater va entrar en una societat de coetanis seus, ja s'havia acostumat a no ser-hi i, a més, la hi havien denigrada profusament. Des d'aleshores, Ferrater mai no hi ha estat del tot. D'altra banda, la seva mare tenia idees d'higiene que van operar en el mateix sentit. Ferrater es va acostumar a passar més de la meitat de cada any al camp a una masia voltada de pins. Pins blancs, tots vitalitat vulgar. Prop del Moster, els primers turons de les serres que tanquen per darrere el Camp de Tarragona. De tota manera, Ferrater va tardar molts anys a haver de fer una vida que se'n pugui dir retreta. Entre els nois de la seva edat i del seu poble, n'hi havia molts que vivien en un dubte espontani quant a la serietat del món. La Guerra Civil va fer el dubte metòdic. In memoriam, fragment. Quan va esclatar la guerra, jo tenia 14 anys i 2 mesos. De moment no em va fer gaire efecte. El cap m'anava tot ple d'una altra cosa, que ara encara jutjo més important. Vaig descobrir Le Fleur du Mal, i això volia dir la poesia, certament, però hi ha una altra cosa, que no sé com dir-ne i és la que compta. La revolta? No. Així en deien aleshores. Ajagut dins d'un avellaner, al cor d'una rosa de fulles moixes i molt verdes, com pells d'eruga escorxada, allí, ajaçat a l'entrecuix del món, m'espasseïa de revolta feliç, mentre el país es pategava de revolta i contrarrevolta, no sé si feliç, però més revoltat que no pas jo. La vida moral s'hi acosta, però és massa ambigu. Potser el terme millor és l'egoisme,
I és millor recordar que als 14 anys hem de mudar de primera persona. Ja ens estreny el plural i l'exercici de l'estilista singular. La nàusea de l'enfilat a dalt de si mateix. Ens sembla un bon programa de futur. Després venen els anys i feliçment també s'allunyen i se'ns va cansant la mà que acaricia el front tossut de l'anyell íntim i bé que adoptem aquest plural, no sé si de modèstia, que renuncia al singular, se'n deixa, però, agraint-lo i premiant-lo. Prou. Acabades les vacances, sí. Vaig veure que al meu món algú li havia fet una cara nova. Sang i foc. Oloràvem la por que era l'aroma d'aquella tardor. Però em semblava bona. Era una por dels grans. Érem feliços. Ho érem tots junts i ho érem sempre i molt. Vam descobrir les putes i el robar. Les bicicletes omplen el meu record del temps aquell. El retorn. Bé, aleshores vaig passar una nit en un camp de concentració, que va ser molt divertit, perquè vaig sortir amb els soldats a la guàrdia. Els vaig convidar a llaunes de sardines. I vingueren després uns anys que podien haver estat emprenyadors i que intel·lectualment ho van ésser, per a mi i tot, anys sinistres, però no m'ho van ésser en el, diguem-ne, ordre de la vida normal. A mi em mobilitzaren el 43. Vaig servir 25 mesos i va ser en tornar a Reus que vaig trobar un ambient completament canviat. El de l'obscurantisme, tu. La llibertat ja havia desaparegut. Fins cap al 44 ni els capellans no van aconseguir frenar la gent, que estava molt excitada amb motiu de la Guerra Civil. Era una cosa depressiva, desagradable, que ha durat 15 anys fins a prop dels 60. El que passa és que a mi m'enxampà quan ja tenia 23 anys, amb els 4 que havia passat a França, que per mi foren d'una sort fantàstica. Vaig llegir la Nausée, vaig tenir correspondència amb Sartre, escrivia un assaig sobre Lautréamont, feia poemes surrealistes en francès, etc. Imagina't que hagués passat aquells anys aquí. Els diaris i els llibres que es publicaven eren infectes. A través dels temperaments. Uns pins massa sensibles es revinclen, deixant sentir com se saben patètics mentre compleixen aquest deure líric d'expressió del vent que arriba net. Les arrels cruixen sordes i les branques exulten de dolor per proclamar que és greu que bufi l'esperit. El vent, quan surt del bosc, va tot podrit de queixes. Floral. La primavera del 52, les noies portaven bruses blanques i rebeques verdes i pel carrer sentíem el fraseig precipitat de flors i fulles on s'amagren els negres cuirs de l'ametller. Vaig fer 30 anys, que també em semblen prematurs, però cap vent no em fa justícia. Romanen inconvincents i eixuts sota cada any que va venint per recobrir l'edat distreta, el blanc atònit i el verd aspre, i aquell ventet menut pels llargs carrers de noies, flors i fulles. El record que se me'n va de tan confús cap al futur se'n fa desig i la memòria em verdeja. Tres llimones. Gener benigne, sota molt d'aire verd. Les coses avui no es fan esquerpes, ni el lloc és àrid. Mira, 3 llimones posades a l'aspre de la llosa, perquè es mullen de sol i pots considerar sense dubte ni pressa
la mètrica senzilla que les enllaça. Et penses que signifiquen res? Mira, i ja han estat prou per tu. Cor seduït, renuncia des d'ara. Calla. No faràs teu el joc de 3 llimones a l'aspre de la llosa. Ni sabràs aixecar protesta abans de perdre'l. Cap surt de la memòria no abolirà la plàcida manera de morir-se que tenen els records. Posseït. Soc més lluny que estimar-te. Quan els cucs faran un sopar fred amb el meu cos, trobaran un regust de tu. I ets tu que indecentment t'has estimat per mi fins al revolt. Saciada de tu, ara t'excites, te'n vas darrere d'un altre cos i em refuses la pau. No sóc sinó la mà amb què tu palpeges. Lorelei. Sé molt bé tot el que vol dir que em trobi tan content. Un instant d'un passat estiu no se me'n va del pensament. Les pedres tèbies de lluna i a l'herba frisa el vent de mar. Per una escala que s'enruna pugen ella i un embriac. La noia amb blugins es proposa tenir bondat per l'home incert. No fuig de veure's en l'ull de boira ni burla el pas que es perd. Ara la mena d'un seny d'ofrena li han dit sempre que l'ofegués. I això, tota soleta, la noia meva ho ha fet. Cambra de la tardor. La persiana, no del tot tancada, com un esglai que reté de caure a terra, no ens separa de l'aire. Mira, s'obren 37 horitzons rectes i prims, però el cor els oblida. Sent senyor, se'ns va morint la llum, que era color de mel, i ara és color d'olor de poma. Calent el món, calent el món, calenta la pena per les hores que se'n van de pressa. Digues, te'n recordaràs d'aquesta cambra? Me l'estimo molt. Aquelles veus d'obrers, què són? Paletes, manca una casa a la Mansana. Canten, i avui no els sento, criden, riuen, i avui que callen, em fa estrany. Calentes les fullarroges de les veus que incertes quan venen a colgar-nos. Adormides, les fulles dels meus besos van colgant al recés del teu cos. I mentre oblides les fulles altes de l'estiu, els dies oberts i sense besos, ben al fons el cos recorda. Encara tens la pell mig del sol, mig de la lluna. Helena. Fas 20 anys, Helena. Vens d'on no recordes, mires endavant i vols fer una sola neta transparència dels milers de vidres, l'un darrere l'altre, que són dies teus per on miraràs com se t'obre el temps. Tan fina, la corba del corb que s'allunya i viaixa al cel i decanta els arbres fent un ordre nou del camp i la tarda. Talla tu com ell, blau i temps i món, seguint-lo de vista per molts anys. Helena, noia gola llarga, tu que rius en l'aire i sempre et decantes un poc, a la dreta, a l'esquerra, i ara tens 20 anys,
Disposes per al teu balanç les ratlles del món amb tot el que és vell, com és ara jo. Poema inacabat. Al fil estiro per descobrir fins on arribo. No gens lluny de tradicions, d'enginys, o plaers, o vigors. El meu poble no en dóna gaires. Però saber que tan poc valen no és poc. Reus, on he nascut, es delata com que has hagut d'ineficàcia econòmica. Qui no sempre papa falòrnies no pot deixar de descobrir com a menys tot se'n va venint. I així, Reus és un poble cínic. Tenint-lo lluny, el dic magnífic. Tots hi viuen molt barrejats, sense parets ni dignitats, ni els cal espiar i esmunyir-se per saber on para i on tira cada casa, que el desesper els és comú. Perquè tots ells van ser fundats en un cert règim que ara agonitza. En el decenni penúltim del segle passat, per francesos ja van passats. Ja fa temps que el francès és fora i s'ha anat afluixant la molla dels llinatges. Han adoptat política de gos flotant. De les ginebres amb gel i altres herbes. Pel que fa al beure, que també ha estat decisiu per a mi, això caldria aclarir-ho. Jo he begut molt tota la vida i ara ja els nervis i les artèries em fallen i necessito reduir-ho. Si em piques el genoll ja no tinc reflexos, però l'estómac i el fetge els dec tenir d'alumini, perquè no diuen res. Sí, he begut molt en moltes èpoques de la meva vida, a partir dels 12 anys. Soc d'una casa i d'una terra de vinaters. I els diumenges una colla d'amics anava un cap al magatzem de casa. A sobre hi vivia la meva àvia amb els meus 2 oncles grans, però aquests els diumenges no hi eren, perquè tenien senyores a Barcelona. Jo agafava la clau del magatzem i ens omplíem una ampolla cadascú de vi ranci, de moscatell, de mistela o del que ens donava la gana. Després ens ficaven en un solar buit, tancat per un envà de cartells, i ens clavàvem les ampolles. Al migdia, pel camí del costat, tornaven les noies que venien del tennis de Reus. Nosaltres, en veure-les, donàvem un tomb, beguts i fent equilibris per damunt l'envà, alhora que els dèiem obscenitats. No crec en la llegenda que l'alcohol és bo per a fer literatura, que mai l'alcohol no m'ha suggerit ni mig vers, ni 2 paraules. Quan he begut, només que sigui una sola copa, sóc incapaç d'escriure. No diré, però, que un dia de beure no et provoqui unes associacions mentals extraordinàries, les quals un altre dia, estant sobri, puguis aprofitar si les recordes. No m'he drogat mai. És una cosa que no em fa ni fred ni calor. Només he provat la marihuana i no em fa l'efecte de cap classe. No comprenc què hi troben els aficionats. El distret. Segur que avui hi havia núvols i no he mirat en l'aire. Tot el dia que veig cares i pedres i les soques dels arbres i les portes per on surten les cares i tornen a entrar. Mirava de prop. No m'aixecava de terra. Ara se m'ha fet fosc i no he vist els núvols. Que demà me'n recordi. L'altre dia vaig mirar a l'aire i enllà de la barana d'un terrat una noia que s'havia rentat el cap amb una tovallola damunt les espatlles. S'anava passant una vegada i 10 i 20 la pinta pels cabells. Els braços em van semblar branques d'un arbre molt alt. Eren les 4 de la tarda i feia vent. La vida furtiva.
Segurament serà com ara. Estaré despert, aniré amunt i avall pel corredor. Com un minador que surt d'un pou, em pujarà des del silenci de tota la casa, brusc, el ronc de l'ascensor. M'aturaré a escoltar el bufeteig de portes de metall i els passos pel replà i endevinaré l'instant que arrencarà a tremolar l'angúnia del timbre. Sabré qui són. Els obriré de seguida. Tot perdut? Que entrin aquests, a qui ho hauré de dir tot. Josep Carner. En el més alt i més fos de la nit, no vull sentir l'olor de maig que brunza fora. I és petita la làmpara amb què en tinc prou per fer llum a les pàgines tènues del llibre Les poesies de Carner, que tu em vas donar ahir. Fa 2 anys i 4 mesos que vaig donar aquell llibre a una altra noia. Mots que he llegit pensant en ella i ella va llegir per mi. I són del tot nous, ara que els llegeixo per tu, pensant en tu. Mots que ens han parlat a tots 3 i fan que ens assemblem. Mots que romanen mentre ens varien els dies i se'ns muden els sentits, oferts perquè els tornem a entendre. Com una pàtria. Danusses pueris, epíleg. Vaig néixer a Reus el 20 de maig del 22. Els altres fets de la meva vida són de més incerta descripció i més difícils de datar. M'agrada la ginebra amb gel, la pintura de Rembrandt, els turmells joves i el silenci. Detesto les cases on fa fred i les ideologies. La poesia medieval em té com un bon lector i no li costa gens de persuadir-me. No enyoro les grans masses de líquid verbal que el Renaixement va posar en ondulació. Catull és l'únic poeta antic que he arribat a conèixer i dels recents he provat de fer-me un racó a l'ombra de la branca de la poesia anglesa. Bert Brecht és qui primer em va dir que la poesia es pot estar de molts luxes. Els poetes catalans que més sovint recordo són Marc i Carner, i també Jaume Roig, que a cada pas em retrec de no haver llegit encara. Entenc la poesia com la descripció, passant de moment en moment de la vida moral d'un home ordinari, com ho sóc jo. Cap de les coses que les meves poesies consignen té cap valor eminent. I és la complicació i l'equilibri dels temes que pot donar al conjunt un interès de veritat sostinguda. El món no és per ningú prou suggestiu. I tota vida és parcial encara que l'agafem en la seva màxima latitud. Ara veig que és del tot legítim el fons de la forma d'un poema. Ben poca cosa és un poeta si no és capaç de redactar sense angoixes, pas a pas i en qualsevol moment, amb una assegurada eficàcia estilística, qualsevol motiu que hagi arribat a concebre amb claretat. Òptimament, tot poema hauria de ser clar, sensat, lúcid i apassionat. És a dir, en una paraula, divertit. Quan escric una poesia, l'única cosa que m'ocupa i em costa és de definir ben bé la meva actitud moral, o sigui, la distància que hi ha entre el sentiment que la poesia exposa i el que en podríem dir el centre de la meva imaginació. Un dels motius que ens fan escriure poesies és el desig de veure fins on podem aixecar l'energia emotiva del nostre llenguatge. I això ens du a escollir temes insidiosos, molt aptes a subornar-nos i a obtenir de nosaltres un excés de participació. Però no hi hem de consentir. I l'obligació primera del poeta davant d'un tema és posar-lo al seu lloc.
sense contemplacions. Poema inacabat. Fragment. Somiava a suïcidar-me. Tancat al ventre de la nit calenta o en el fred matí. Però per sota treballava un ques sinuós i em portava vers aquí, vers ara i vers tu. I vers aquest vers que recull, Si bé se'n va com les cistelles de les Danaides. Una vella experiència, que els anys, com el vi, guanyen amb els anys. Fins que s'esbraven. I que el jove és pobre perquè no té forma d'embadalir-se amb un passat. I donar el món per perdonat. Minyona inútil, despedim la vida. però sense ferir-la.